Era un matí qualsevol a la classe de sisè, però aquell dia anava a passar una cosa especial. Arribava un company nou. Escolta, Marta, has sentit que avui ve un xico nou a classe? Sí, ma mare m'ho va dir ahir. Es diu Lucas, però no sé res més d'ell. A mi em fa curiositat. Sempre és emocionant quan arriba algú nou. Serà simpàtic, li agradarà jugar al pati. Bon dia, xics i xiques! Bon dia! Avui tenim un company nou. Es diu Lucas. Vull que l'acollim amb estima i que l'ajudem sempre que ho necessiti. Hola, jo sóc Lucas. Estic un poc nerviós perquè és el meu primer dia, però m'agrada molt fer amics. També m'agrada dibuixar, jugar a futbol i escoltar música. Lucas té síndrome de Down. Això vol dir que algunes coses les aprèn més a poc, però també que és molt treballador, molt afectuós i sempre ho intenta amb ganes. Jo intentaré fer-ho el millor possible. Clar que sí. Si vols, pots seure al meu costat. Així t'ajude si et fa falta alguna cosa. De veritat, moltes gràcies. Això em fa sentir molt millor. I així va començar la història de Lucas a la seva nova classe. Al pati, alguns alumnes no sabien molt bé com acostar-se a Lucas. Creieu que Lucas sabrà jugar a futbol? No ho sé, però podríem preguntar-li. Hola, puc jugar amb vosaltres? M'agrada molt el futbol, encara que, de vegades, correc un poc més lent. Clar que sí. Fem 2 equips. Gol! Sí, quan marque un gol, faig el meu ball secret de campió. És boníssim! Has d'ensenyar-nos ese ball. Val, però heu de moure els muscles així i després girar. I el pati es va omplir de rialles. Avui farem un joc de ritme. Jo faré unes palmes i vosaltres les repetireu. Ui, m'he perdut. És més difícil del que sembla. Lucas, vols provar tu? Jo? Vale, ho intente. Oh, que bé! Lucas, tens molt de ritme. De veritat? A casa m'agrada molt ballar. Cada persona té talents diferents i el teu està en la música. Doncs haurem de ballar més. No me ix! Este problema és impossible. A mi també em costa. I no t'enfades? Un poc, però ma mare sempre em diu una cosa. Què et diu? Em diu, Lucas, si és difícil, fes-ho a poc, però no et rendisques. I si m'equivoque? Ho tornes a intentar? I si m'equivoque moltes vegades? Doncs, ho intentes moltes vegades. Ho he aconseguit! Veus, a poc. Aquell dia Pablo va aprendre una gran lliçó. Aquest trimestre hem après moltes coses. Matemàtiques, llengua... I música. Però també hem après una cosa més important.
Quina? Que tots són diferents. Alguns corren molt. Altres dibuixen molt bé. Altres tenen molt de ritme. I altres ens ensenyen a no rendir-nos. Jo he fet això? Sí, ens has ensenyat a continuar intentant-ho. La síndrome de Down és només una part de Lucas, però Lucas és moltes coses més. Amic, company, futbolista, ballarí i una gran persona. Aleshores som amics? Perquè en aquella classe van aprendre una cosa molt important. Tots som diferents i això fa el món més bonic.